Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Benvinguts al Temps de Magazine. Un nou escenari, no habitual, quan arriba este temps del programa, sí, a Telesafor. Estem en el pati Carmesina de la Biblioteca Central de Gandia. Estem tranquil·lets, i és que avui els portem al programa un producte audiovisual, curtmetratge, TAP, és el títol. Ens acompanyaran el director, la guionista, i així veuen, a la protagonista. Hola, què tal? Com el diuen? Marieta Martí. Marieta Martí. Ella ve del Grau, però com li diuen al personatge que interpretes en TAP? Laia. Laia, doncs ara ens ho contes, perquè també has vingut molt ben acompanyada. Allí estan ton pare, ta mare, ton tio, tots en família. Anem a parlar després del teu personatge, però abans veiem com arranca este curtmetratge titulat TAP. Ja hem vist com arranca l'inici d'este curtmetratge TAP amb el personatge de Laia, interpretat per Marieta, que ja l'hem vist, ara després parlarem amb ella. Però, evidentment, n'hi ha responsables. El curtmetratge té una direcció i un guió. Precisament parlem amb el director d'este curtmetratge i amb la guionista, director Ferran Ausina. Ferran, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I la guionista que forma part d'aquest equip, Alexia Fernández. Alexia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, TAP, podríem dir, Ferran, perquè tu tens un llarg bagatge en el món de l'espectacle, de l'audiovisual, en la part del so, no? Més centrada en això. Però t'has estrenat en la direcció, suposa que més que satisfet, perquè era algo que tenies en el cap des de ja fa temps, no? Allò de dirigir. Sí, jo crec que ja porto uns 7 o 8 anys que tenia ganes de dirigir. En tots els projectes que ha estat, doncs tenia ganes, no? Quan al veure el guió sempre pensava on podia jo estar en el sonido i a part els planos que podia fer en direcció. I sempre tenia com moltes ganes d'intentar plasmar les meves idees en la gran pantalla. I t'has satisfet del resultat? Sí, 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 molt satisfet. Bueno, has buscat una bona guionista, com és Alexia, que ves, tu eres del Grau. Jo soc grauera, el més grauera que jo no n'hi ha. Ara parlarem un poc com estàs en aquest món del guió, no? Com a guionista, un poc també la teua trajectòria, però com ha estat aquesta experiència en TAP? I ara Ferran ens comentarà quin missatge ja és, què ens conta TAP, però l'experiència com la valoraries? Pues la veritat és que molt bé, ha sigut una experiència un poc truncada per la pandèmia, perquè Ferran i jo ens vam conèixer i vam començar a parlar del projecte justament abans de la Covid,
i hem tingut molts problemes arrel d'això, però bueno, Ferran és un tio que curra molt, jo es maneja molt, i la veritat és que en cap moment ha parat, no? Sempre ha volgut treure el projecte endavant i bueno, així estem en el curt acabat. Bueno, ara ens acompanyaràs després amb Laia, que és el personatge, Marieta. Etap, què ens conta este curtmetratge? Perquè té un missatge molt, molt clar. El veurem sencer, són quasi 3 minuts de durada, però què volies contar-nos en TAP? Pues TAP és una xicoteta dramatització, saps? En un estil desenfadat i lleuger. Des del punt de vista de la nostra protagonista, el que pretendem és reflexionar sobre la cultura del com més millor. Si tenir i posseir realment és donar la felicitat. TAP conta la història de la nostra protagonista, no, que és el seu cumpleaños, per tant, l'aniversari. Per tant, la família li fa, pues, no, molts, una gran festa, molts regals, aquesta muntanya colorida de regals per conquerir. I la xiqueta, pues, al final, el que fa és avorrir-se, no, de tants regals, i s'assentarà. I d'ahí el tablo, que és una cosa tan insignificant, farà que recobre la seva imaginació. I un poquet el que és el missatge i la intenció d'aquest curt és això, retrobar-nos nosaltres en la imaginació i compartir-la en els xiquets i xiquetes. És un poc que els adults recuperem ese moment, no? d'aquesta mirada més infantil, que moltes vegades hauria de ser obligatori. Clar, mateixa, un exemple. El meu nebot, jo me'l vaig emportar a Carrícola, un poble prop de la Pobla, sense la tablet, del mòbil, i no res, hi havia un tronc i estava allà jugant com si fos un surfejant. Saps? Vull dir, és un exemple de que també tinguem que no. Sí, és. Perquè sempre, moltes vegades ho veiem, jo crec que això passa en casa de totes les persones que s'estan veient, que al final dius, què regales si té de tot? Ja no saps què regales, sol passar ja amb certes edats, no? Com sorgís? Parleu entre els dos, este matrimoni laboral, tu tens la idea, saps parlar d'ella? A veure, jo estava intentant buscar alguna persona que farà relats curts, no? I una amiga em va parlar d'ella, vas quedar, i li vas contar més o menys les coses que tenia al cap, sobre les noves tecnologies, sobre aquesta història, no? Que entres a qualsevol cosa, està tot ple de regals, per a que si al final venen un mòbil o la tablet i tot es queda per. I d'ella, pues, una crac, va contar la història de TAP, que està basat en fets reals, en el seu nebot, que tenia un any. Per la història de TAP és tota basada en fets reals, en el seu nebot. Pues, conta'ns aquesta història del teu nebot, que l'has portada a guió del curtmetratge. Bueno, pues era l'aniversari, el primer aniversari del meu nebot, un xiquet que pràcticament, bueno, de bolquers, pràcticament no caminava, no? I vam fer ahir una festa brutal, jo estava un poc flipant, la veritat, estava en aquest moment un poc com a espectadora del moment. I res, vaig veure allí una muntanya de regals, els cotxets estos típics per als xiquets, però encara no es podia ni pujar, és que era un xiquet que no caminava, no? I li veia al xiquet esta mirada que veus ara en els xiquets d'avui en dia, no? d'ànsia, no? Però ja no era per el fet de tindre tants regals, sinó era l'obrir els regals, no? Ni siquiera disfrutar el contingut. I clar, el xiquet, un estat d'ansietat, no? Molt brutal, perquè clar, estava ahí el nano, tenia tantes coses que ni siquiera tu eres capaç d'acceptar, no? Que tot allò fera per un xiquet tan menut. I res, quan va acabar d'obrir-ho tot, jo ho mirava, però era com que no sabia què fer en allò, no? I el meu cosí de sobte va obrir la botella de xampany i bueno, el xiquet va sentir el soroll i era com, voilà, saps? Això què és? I res, o sea, li vam donar el tap i el nano es va passar 3 hores jugant en el tap i tota aquella muntanya de regals magnífics es van quedar allí, no? És a dir, fantàstic que agafar a la aquesta connexió que hi ha, que és important, amb la guionista, en aquest cas, ella, Alexia, un equip perfecte. Parla'ns un poc de la resta de l'equip. Pues l'estiu passat, quan vaig acabar de treballar, en octubre, és quan em vaig posar en contacte amb una xica, Andrea, que anava ara a la Universitat de Gandia, i d'ahir li vas comentar el projecte, li va agradar molt, i li vas dir que això, que no tenia equip tècnic. I d'ahir ja va eixir el perfil d'art, foto... No, abans de quedar en ella vas quedar en un xic que és director de foto, de Dènia. I d'ahir, més o menys, en 2 o 3 setmanes va eixir tot l'equip tècnic. Parlem del novembre o desembre de l'any passat. De fet, desembre-gener va estar parat
I crec que a febrer ja vam parar un poc les piles entre el productor, el de producció, Manel, que va fer molt bona feina, i jo, i van gravar el 4 de març, en Xàbia. Ahir, en els agraïments del curtmetratge, en els creatis del final, veiem la Falla Grau, i és que va portar les taules que apareixen en la festa, no? Sí, va portar les taules on està el menjar de la gent major. Ah, i el Museu Faller també té un agraïment. Sí, va ser perquè vam fer el càsting ja també a la universitat i en el Museu Faller, per això vaig voler posar el... El càsting, ese càsting, Marieta el va passar, té ella 8 anys, crec. No? Sí, té 8 anys. Quan la vas veure, en què va consistir el càsting? Tenia que dir alguna frase del guió, del cu? Sí, a més, vols contar el que és la història. Sí, sí, sí. Era una part de la història del guió. Era quan tenia que anar a per regals. Una, quan tenia que anar a per regals, el critici que pega quan veu el regal. Ella crec que va vindre dos voltes, crec que ella va vindre a la universitat, crec, no recorde. I la segona vegada també va vindre allà al Museu Faller. Crec que va vindre dos vegades. I tenies clar que donava el perfil. Sí, la van quedar, sí. La gent que va vindre ens va agradar també, perquè l'altra gent, les altres xiquetes tenien 10, 11 anys, eren massa major realment per al paper de... Saps? Inclús ella també era un poc massa major, però és l'únic que ens quedava allà. Clar, perquè has dit que el teu està basat en SF real, que el teu nebot has dit que tenia... Un anyet, complia un any, era la primera festa. I sí que vàrem estar parlant, Ferran i jo, del tema de l'edat, perquè ens semblava una cosa important, no? O sea, que la xiqueta, en este cas, si poguera tindre 3 o 4 anys, més que res per a veure un poc com ja des de menuts estem inculcant esta cultura del consumisme. El que passa és que rodar amb xiquets tan menuts és molt complicat, però bueno... sí, la idea és un poc que a través d'aquesta mirada innocent de la xiqueta, perquè realment és un curt de xiquets, però és un curt per a adults, no? Per a que ens donem compte un poc de com estem educant a les noves generacions. I entonces retrobar-nos un poc amb aquesta innocència, no? Aquest goig que tenies quan eres menut i en qualsevol cosa, no? Fes la festa. Comentava, ara es parlarà la prota Marieta, que ha sigut la seva primera experiència, no? Audiovisual. Bueno, però ha dit ja que tens el seu telèfon i que en pròxims produccions que ella està disposada a tornar a repetir. Ha sigut fàcil treballar amb ella, però el que acaba de dir, Alexia, que treballar amb xiquets pues, costa més que en adults, de vegades. Sí, va ser molt fàcil. En el rodatge, crec que van vindre molt matí, 8 i mitja, 9, però fins la una no van parar i sí, es va agradar molt. Al ser suport que també un aniversari exterior, va ser molt fàcil treballar en ells. I en elles, sí, sí. Tu, ja no, com a director, és la teva primera experiència, però com a tècnic de so, en el tema d'il·luminació, ja havies compartit espais amb menors? La primera vegada? Crec que és la primera vegada. De totes maneres, en la pandèmia jo estava molt en contacte amb ella, li vaig dir també que em diguera llibres per a poder formar-me en direcció, i va ser quan per online em vaig formar. Durant tota la pandèmia, en online em vaig formar en la direcció. Saps? I no sé si podria dir unes frases de... Sí, això anava a dir-te, perquè ja has tingut opinions de veus crítics que tu has fet passes, no? Sí, no, jo he passat el curt per privat en WhatsApp, i hi ha hagut gent que opina, no sé si podria dir alguna... Que sí, s'interessa saber què opina. Pues Sílvia de la Pobla del Duc diu: hem acostumat a les noves generacions a mil estimulacions innecessàries i a demanar, donar, demanar, donar, i no donem el que verdaderament necessitem, que és temps, temps per estimular la seva creativitat i la seva capacitat d'imaginar, temps per a reforçar emocions i formar autoestima, més forta a base de lligams amb persones i no amb coses materials. Crec que és bastant important. I un altre diu: el curt, un clar exemple del que viuen la gran majoria de xiquetes i xiquets que viuen avui en dia. De tot i el millor i el que intentem suplir. Amb coses materials són les intangibles, que al cap i a la fi és el que més necessitem. Atenció, besades, abraçades i dedicació. Repte superat, no?, per la teua part. N'hi haurà més... De moment estem disfrutant, no?, d'aquesta etapa, però hi haurà noves... direccions de curs? Sí, ja tinguem un altre curt que vam fer així el càsting en la Casa de la Marquesa, i ja tinguem a la protagonista, que és d'Alcoi, el que estem ara en preproducció. Immòbil. Buscant les localitzacions encara, i també equip tècnic, que si algú que està mirant-nos vol formar part, podria contactar amb mi. Bueno, en Facebook estàs com a Ferran... Pobla.
Ferran Pobla. Ahí está el perfil per a contactar a May i pues formar part d'aquest equip. És un món complicat, este de l'audiovisual. Tu portes molts anys ja com a tècnic. Complicat este sector. Jo crec que sí, aunque ara, des que tinguem les noves tecnologies, jo crec que és un poquet més fàcil per Instagram, per TikTok, ja que es poden fer projectes de 30 segons, un minut, i jo crec que pot donar-te visibilitat. I a part també he vist alguns documentals que tant el so com la imatge dius, uf, dona molt que desitjar. Entonces, a mi pot ser que sí que pots donar-te a conèixer més fàcilment. No és molt fàcil, però tampoc impossible. Clavar el cap en... Bueno, tu ja tens alguna experiència formant part d'altres equips, en altre perfil professional, d'estar en festivals, no? Amb el treball fet, la pel·lícula, per exemple, de Distintos, de Josebi. És a dir, que ja has estat ahí en el àmbit. En això vaig estar de figuració. Sí, sí. En això vaig estar. Sí, sí. Però costa, no?, arribar a ese reconeixement. No, sí, sí que costa molt. Però jo crec que ara, en les noves tecnologies, a mi és un poquet més fàcil arribar. Si no, també estan les acadèmies, però el problema és que són molt, molt cares. Però sí que t'ajuden a arribar a la gran pantalla. Bueno, Alexia, guionista, eres del Grau. Com entres tu en este món del guió? Bueno, jo, un poc com Ferran, també he treballat ací i allà. Vaig començar dirigint, vaig estudiar direcció, i després vaig estar fora, vaig estar un parell d'anys en Canadà i, bueno, el que deia Ferran, no?, que és molt difícil clavar el cap, sempre has de començar per baix. Vaig estar un parell d'anys treballant en sèries i en cinema, però en el departament de producció i d'art. I després, quan vaig tornar, em vaig donar compte que jo, al final, des de menudeta, sempre el que he volgut és contar històries. Pensava que era a través de la direcció, però després vaig donar-me compte que era escrivint, no?, que és la manera en la que jo em comunico un poc en el món. I vaig decidir anar-me'n a Escòcia a estudiar un màster de guió. I, bueno, això em vaig tindre molta sort perquè en aquella època hi havia un programa que es deia Engage, també, que és de Creative Europe Media, que és com una associació de tots els països europeus per a promoure la cultura i el món audiovisual. I, bàsicament, en un any vaig fer pràcticament dos màsters. I a partir d'ahí, pues, sí. No diu res, si no anem a fer dos màsters. No, vull dir que vaig tenir molta sort perquè és un programa en el que no tot el món podia entrar, no? I això em va servir molt d'experiència perquè és que estava tot el dia escrivint. Vaig estar un any escrivint curts, migmetratges, novel·les gràfiques, no? Va ser com una posada a punt. Sí. I d'ahí van eixir alguns projectes. El que passa és que, com deia Ferran, és molt difícil treure un projecte endavant. Sí que és de veres que amb el tema de les noves tecnologies avui en dia és més fàcil donar-te visibilitat, però a l'hora d'entrar en el que és el sector, ja com si diguem en la indústria, també hi ha molta més competició. Hi ha projectes magnífics que es queden a un calaix i és molt difícil treure's endavant. Però bueno, és constància que, bueno, Ferran és un exemple d'això, no?, de continuar i això. En el meu cas, escriure tot el que puc i manejar-me i a veure si aquests projectes veuen la llum del dia. Anem a seguir. Tu demanem que el quedes perquè ara se suma Marieta, Laia, en el teu curtmetratge, però abans, sèries, Benidorm, La Vall, La Forastera, Espots Publicitaris, llargmetratges, La Boda de Rosa, La Benvinguda, Benidorm, Mon Amour, molts anys pegant. Sí, molts anys en el sonido. D'ahir sí que sempre, per això, m'ha agradat la direcció. Sempre m'he fixat i dic, jo vull que estar dirigint per a contar també històries, no?, i que sigui un poc més inclusiu el llenguatge. Sí. Saps? Canviar un poc el que és la manera del cine, que ja està canviant, no?, però quan jo tenia la idea fa 10 anys, sí, intentar fer un cine diferent, que ja estan fent-lo, però més inclusiu i amb més perspectiva de gènere. Bueno, seguim parlant. Anem a veure el curtmetratge Tap i seguim parlant amb el director i la protagonista. Alexia, moltes gràcies per la visita i a seguir el camí treballant. Vale, gràcies a vosaltres. Seguim, ahí està el curt. En la calle 24, en la calle 24, tro, a mi do, un asesinato, tro, una vieja ja, mata un gato, tro, con la punta ta, del zapato, tro, pobre vieja. Felicitas, vos te felicitas, es decir,
Doncs bé, allà estava el curtmetratge Tap, però una coseta, anem a rebre seguida a la protagonista, el personatge Laia, que està interpretat per Marieta. Té 8 anys i ha sigut la seva primera experiència i volem saber com ho ha viscut, no? I si s'ha quedat amb ganes de més, que crec que sí, però havien despedit a la guionista, Alexia, però s'havia oblidat, perquè clar, estem parlant de cinema i del Grau, i ahí tens, podríem dir, una anècdota familiar relacionada directament amb tot el que estem parlant. Sí, bueno, el meu besavi, que era Enrique Frasquet Peiró, va ser el primer que va tindre el cinema del Grau, que era el Cinema Levante, i en el carrer Trevijano, i en aquella època hi havia dos cinemes, no? el d'hivern i el d'estiu. I bueno, les sessions que es passaven eren dobles, no? Ara les audiències d'avui en dia, parlant un poc del tema del curt i tal, no sé si aguantarien una sentada de dos pel·lícules, però bueno, en aquella època eren dos pel·lícules i clar, era l'únic que arribava, igual tardava una mesa en arribar les següents pel·lis, entonces el que feien era que tots els dies anaven a veure la mateixa pel·li, no? I ma mare meu conta que pot ser que em vinga un poquet la ramalà del cinema d'ahir, no? Que ella anava al cinema tots els dies i veia les dues pel·lícules un dia darrere de l'altre. Ja t'acomiadem, has dit que les noves tecnologies, també ho comentava Ferran, faciliten, no?, el treball d'aquest sector tan, tan complicat, i aquestes noves tecnologies fan que, perquè podria dir-te, bueno, guionista en el Grau, poqueta feina eixirà des d'ahir, hauràs de manejar-te, hauràs d'estar en grans ciutats, o no és impediment? No necessàriament, els últims projectes en els que he treballat han sigut en Estònia, amb la col·laboració aquesta que us he comentat del Euromedia, i ho hem fet tot pràcticament online, també ens va pillar la pandèmia, treballem amb moltes ferramentes online, sí que de vegada en quan has de manejar-te i estar junts, però sí que en aquest sentit, a nivell de guió, sí que ens ha facilitat un poc la tasca. Doncs bé, ara sí, Alexia, moltes gràcies per la visita i seguim parlant. Vas a deixar el lloc a la protagonista, Marieta, gràcies. A vosaltres. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres parlant. Bueno, abans has llegit, Ferran, algunes opinions d'espectadors que tu has facilitat el curt i crec que tens alguna més, no?, per veure allò de com ha rebut la gent este curt Tap. Pues sí, Maria José de Allà de Malferit en diu com un cant a l'imaginació i la creativitat. Els xiquets i xiquetes d'avui en dia tenen massa coses i ben poc els cal realment per a ser feliços. I a nosaltres ja ni te digo. Maria Pérez de Barxeta em va dir tant de consumisme i aquesta velocitat que es mouen les nostres vides, estem perdent l'oportunitat d'imaginar. Fantàstic. De moment estàs content en la reacció, com està rebent el teu primer curt? Sí, perquè crec que porta ja quasi unes 600 visualitzacions. I el primer dia crec que no, en no res, 100 o 200, no, Marieta? Crec que sí. Bueno, així tenim a Marieta. Hola de nou. Hem començat el programa amb tu. Està comentant tot el teu director, Ferran, i hi ha molta gent que li agrada i està visualitzant-se i veient-se molt el curtmetratge. Tu també controles les reproduccions? Bueno, sí. Prou. El primer dia estava ahí mirant les visualitzacions. I tu vas parlant-ho, Ferran, que ja arribem, Ferran, que ja en portem tantes. Com està l'experiència? Conta'ns. Ha sigut el teu primer curtmetratge? Sí. I m'ha dit Ferran, el director, que vas anar als dos càstings? Sí. Vas anar al primer, era el primer càsting també? També. I per què? Bueno, m'han dit, perquè així, bueno, hem de dir, està ta mare Maria, ton pare Joan i ton tio Javi, estan així, sempre van acompanyant-te, tens uns bons assessors d'imatge. Vau anar al càsting primer, ton pare i ta mare van anar també amb tu? El primer càsting va anar ma mare i el segon va anar mon pare. En tu? En mi. I com recordes aquest càsting? Anaves nerviosa? Sabies el que anaven a demanar-te? O t'ho van dir en aquest moment? Conta'm, com va ser aquest càsting? En el primer càsting anava un poc nerviosa, mos anàvem a presentar tota la família i al final em vaig presentar jo soles. I anava sí, molt nerviosa i al segon va anar mon pare i com ja sabia més o menys com ho anaven a preguntar, ja ho havia practicat un poquet. En casa? Tu has de practicar davant de l'espill? No. No, jo practico en els pares.
El espai és fantàstic, ja tens ahí un públic, fan de personatge en qui tu, i l'experiència de gravar, per exemple, bueno, has comentat, Ferran, que va ser un matí la gravació, la localització, on va ser? En Xàbia. En Xàbia, i moltes hores va ser de gravació. Va ser tot gràcies a Manel, el de producció, no, que va buscar la localització. Un moment, volia dir una cosa, quan t'he dit ella que tota la família volia eixir, és que també buscàvem figuració adulta, per això ha dit que... També anava, però va recular. Sí. No? I el del càsting és que ho van posar en el Teatre Serrano, en el Teatre Raval, en el de... com es diu? Colan Play? Este de teatre d'anglès? Sí, Actan Play. I sí, d'ahir pues, ella ho va veure. Després la gravació vam estar des de les 5 o les 6 de la vesprada. I des de? Quantes hores? Crec que van vindre a les 8 i mitja del matí o les 9, no? Crec que van vindre molt matí totes i tots, però estaven tan eufòriques que no res, no hi ha ningú problema treballar en elles. Fins a repeticions de tomes? Sí, sempre n'hi ha. Lo precís. 3, 4, però estaven passant-se molt bé. Jo sempre deia que les llepolies, quan s'acabaren, que se'ls emportarien totes. Bon al·licient. Però va ser molt bé treballar en elles. Fins a la una ja estaven cansades, o 12:30. I d'ahir ja van parar a dinar, i després ja van ser elles les que van vindre. Va, rodem. I crec que començaríem a les 3:30 o 4, que era l'últim plano. Les 8 horetes. L'últim plano, sí. Bueno, conta'ns, el teu primer curtmetratge, com ha sigut l'experiència? Com ho has viscut? Molt divertida. En els meus amics i amigues, en la meva família, que també estava el director del curtmetratge, era molt divertit, l'equip superamable, me ho vaig disfrutar molt. Tornaries a repetir? Sí. Té el teu telèfon, Ferran, no? Sí. T'agradaria que el cridara per a pròximes produccions? M'agradaria molt. Bueno, saps que els estudis, les classes, tens que seguir, no?, estudiant, però t'agradaria compaginar-ho en el món de la interpretació o dius, bueno, no, és un hobby, no? O t'agradaria que fos la teva professió quan siguis major? A veure, jo de major tinc pensat ser mestra, però també igual se canvia perquè jo no sé en el futur què passarà. Tu eres del grau. Tu en l'escola, el típic festival que fan a final de curs, tu sempre eres de quan fan algun comboi t'apuntes la primera o no? Jo suposo que eres de les que s'apunta la primera. Sí. Jo quan fan festivals en el col·le sempre. Sí, m'ho passa molt bé ahir ballant les cançons i després en el sopar del col·le, que fan un sopar que portem allí nosaltres el menjar, ens assentem en taules i és molt divertit. I una cosa, la història que ens conta TAP, allò de que la gent jove com tu, els més venuts, teniu de tot i vos sobra, teniu massa coses. De fet, jo suposo que ton pare i ta mare, i tot jo també, quan arriba el teu aniversari, arriba, bueno, anava a descobrir, jo no sé si per l'edat, tu sabràs, el teu aniversari, diran, què li regalem? Perquè té de tot. Tu eres conscient, no? Coneixes la història que conta, ese missatge. Teniu de tot i no vos fa falta res, no? Sí, tens raó. M'ha passat moltes vegades que tenia tants xoguets que ma mare m'ha donat un tros de cartó i jo, com soc d'estes de crear en tisores, en pegamento i en celo, puc fer milions de coses, m'ho passa molt bé. I ho crec. No me fan falta tantes històries i en el meu aniversari pues, no saben què regalar-me, claro, perquè tinc tantes coses que... Pues ja està, un pack en cartó, celo i estisores, el millor regal, un tros profit. Pues sí. Bueno, t'agrada jugar, suposo, en els amics i les amiguetes, jugo per allí per el grau? Sí, de fet som una urbanització de veïns i per les vesprades o per els matins, quan estem tots, quedem i anem de casa en casa. Ahí jugant, molt divertit. Fantàstic. Compartir en els amics i amigues és millor que posar-se a jugar en el mòbil, a que sí? Claro, perquè a veure, el mòbil que fas, ahí estàs en els dits sense fer res. I en els amics i amigues pots jugar a l'escondite, al pilla-pilla i fer milions i trillons de coses. Sí, sí.
crec que li, en aquest cas a Alexia li llevaria la feina al guionista, improvisació absoluta i si sent del guió, però en aquest cas cal seguir el millor treball, és aquell que segueix el guió, no? Perquè, no sé, des del desconeixement, en el món audiovisual també, que si aporta l'actor o actriu aporta, però no, es tracta de fer-ho natural, com si fos natural, des de la major rigorositat i serietat seguint un guió, no? És la base. Sí, la base, clar, sí, perquè la gent de figuració no havia eixit mai, aunque tampoc hi siguin en plano, i també tenia poca experiència, però com jo crec que era una història tan real, no? tan fàcil, jo crec que no vaig tenir ningun problema en realitzar-la, no? Com era un aniversari, jugaven, no? Jo crec que va ser molt fàcil per a elles i per a ells. Bueno, desparpajo a demostrar que... Sí. Jo no sé si tu en el càsting ja la ves, però si el vaig sorprendre treballant també. Sí, i a part van quedar, antes del rodatge van quedar com 3 setmanes. Anaves a casa de son pare i sa mare, a ensaiar en ella. Venia ja de jugar i quedàvem per a ensaiar. Fantàstic. Bueno, pues molt bé, hem arribat al final del programa. Quan facis el segon curtmetratge, o llargmetratge, qui sap, no sabem, o músic, perquè has dit que t'agrada ballar. Sí, m'agrada ballar i també cantar, m'agrada tocar el piano. No, pues, un musical ja tens a la protagonista. Sí, farem un altre projecte on estiga ella. Perfecte. Bueno, moltes gràcies i a seguir disfrutant i a seguir estudiant i que pues, els regals, de vegades, lo menos important és lo que més mos atrau. Moltes gràcies i enhorabona per la feina. De res, gràcies a tu també. Bueno, Ferran, moltíssimes gràcies per la visita, teníem pendent esta xerraeta, enhorabona per aquest primer curtmetratge, t'estrenes com a director, però ja s'has dit, ahí està Immòbil, que està ahí en el cap, estàs treballant, així és que quan ja tingués alguna altra coseta entre mans, es pegues un toc i fem la xerreta. Però de moment disfrutem d'este tap, no? Perquè continuarà donant-te bones sorpreses. I també podria donar les gràcies a tot l'equip tècnic que ha format part d'este projecte, per a poder tirar-lo endavant. Gràcies. Gràcies. Posem el punt i final des d'ací, ens he traslladat al pati Tirant, hem començat en el pati Carmesina, són espais fantàstics ací, en la Biblioteca Central de Gandia, que avui pues, hem estrenat esta nova ubicació, nou escenari, nou plató en el temps de Magazine Tap, primer curtmetratge de Ferran, Ausina, que s'ha acompanyat amb la protagonista, la guionista, que és d'ací del Grau, Alexia, i també està la família, el pare, la mare, el tio de la prota, que estan més que satisfets. I es volíem fer ressò d'este treball audiovisual. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.